Acabem amb els Jocs Special Olímpics. És un esdeveniment esportiu amb molt més que esport al darrere. Avui s'ha fet al Palau de la Generalitat la presentació de l'11a edició dels Jocs. Els organitzadors volen que els Jocs facin reflexionar sobre el que és normal i el que no ho és. És esforçar-se i superar-se un mateix, és compartir, és no tindre prejudicis per a aquells que no són com jo, és celebrar fins i tot les derrotes, és respectar les normes i trencar-les quan cal, és expressar el que sentim lliurement en cada moment, ballar si sona la música, riure si estem contents, plorar si estem tristos i, sobretot, normal, és ser feliç amb el que ens ha donat la vida. Això és la normalitat que a mi m'ha ensenyat Special Olympics. Potser això ens ha de servir per enviar un missatge a la societat i naturalitzar la normalitat, perquè estareu d'acord amb mi que la normalitat és molt relativa.